Hola, sóc el Roger Sàbat, coordinador del Festival de Cinema de Terror, i us presentem el llibre La naturaleza se revela. Bé, doncs aquest llibre, que és el 5è que hem editat com a festival, parla sobre l'ecoterror, el terror ecològic, entès com aquelles pel·lícules que parlen de fenòmens naturals, siguin aliens o no al propi ésser humà, però que provoquen en l'espectador terror, desassossec, preocupació. És un llibre fet per diversos autors, com normalment acostumem a fer en el festival, editat per Hermenaute, una vegada més, coordinat pel nostre codirector, el Javi Rueda, i amb el pròleg de l'Àlex Gorina. Esperem que us agradi, i si us agrada el cinema i el cinema de terror, amb aquest llibre podeu gaudir molt.